don't know where we're going. Doncs estem ja amb la 10ª edició del Premi Pujol de Dansa Jove i ha sigut una trajectòria d'uns anys supermacos, amb molt bona experiència, que tothom hem après moltíssim, i vull agrair a totes les escoles que han participat i també vull agrair al gran equip de treball que tinc al meu voltant, que és realment la força que em dona perquè aquest projecte vagi endavant. Comptem amb un equip de treball molt potent que al llarg dels anys s'ha anat també consolidant i la idea és que aquest equip de treball fa que aquest premi sigui un premi proper, dinàmic i que a partir de les seves individualitats formen un equip molt potent. Fa molts anys, una pila d'anys, que ens dediquem a tirar endavant aquest projecte del Premi Pujol de Dansa Jove. Esperem amb molta il·lusió la 10ª edició en aquest concurs i esperem que això sigui del principi d'una llarga carrera. Home, doncs 10 anys ja fa patxoca, no? Tot té el seu rodatge, tot necessita la seva pràctica i malgrat que des del primer any del concurs té una estructura molt maca, doncs es van fent modificacions, es canvien algunes disciplines i agafes dinàmica i fa il·lusió celebrar un 10è concurs. No ens podem oblidar de l'Ajuntament, que amb el seu suport i recolzament al llarg d'aquests 10 anys ha fet viable i possible aquest projecte que al final ens han fet nostre i està dins de l'agenda dels concursos de dansa de Catalunya. Doncs el tenir un premi de dansa a la ciutat és força important. La rellevància de la dansa en els últims anys a Sant Joan d'Espí té molt que veure amb el Premi Pujol. A partir de la seva creació i del seu impuls, des de Dansa d'Espí, ha estat una trajectòria important. Arribem ara a la 10ª edició, amb més participants que mai, amb més escoles que mai i amb aquest objectiu de conscienciar de la importància de la dansa que a la ciutat intentem cuidar i promocionar. El que més m'ha impressionat és l'evolució dels nens que durant anys han vingut a les seves escoles i han fet una progressió supermaca. I ara mateix aquesta mateixa gent estan a nivell més professional, estudiant fora o ja veient com a professionals. El bo que li trobo a aquest premi és veure una mica l'evolució del nivell i de la creativitat, perquè com es presenten molta gent, és una manera també de tenir la temperatura de la dansa en aquest moment actual, una miqueta, i de veure com els alumnes van evolucionant també. Hi ha certes escoles aquí al país, a Catalunya, d'un altíssim nivell. És una excusa per preparar una feina, unes coreografies que efectivament els motiva a posar més hores, a posar més entusiasme, a posar més il·lusió. Nosaltres ja fa 5 anys que venim al Premi Pujol i sempre intentem participar perquè nosaltres sempre fem molts espectacles, però el Premi Pujol és diferent perquè tens un jurat que et jutja i creiem que aquest treball de concurs és molt important. Vam començar amb molt pocs alumnes perquè no sabíem ben bé nosaltres encara no havíem iniciat en el circuit aquest d'anar a concursos de dansa, s'ho vam passar molt bé i cada any anem augmentant amb l'alumnat, ens relacionem amb les altres escoles i bé, ens agrada molt venir al Pujol. Crec que és bastant important per qualsevol ballarí, poder trepitjar diferents escenaris, poder veure i gaudir del treball d'altres escoles i sobretot és un aprenentatge i una experiència que s'emportaran al llarg de la seva vida. El que t'ha de donar és el suport per continuar estudiant i que valorin el treball que estan fent, però no més enllà, no pensar que la finalitat d'una professió com és ser ballarí o ballarina, coreògraf o mestre de dansa és que et premien, sinó tot el contrari, el premi és tindre aquesta professió. Jo crec que els aporta una certa disciplina
mentalment jo crec que els ajuda a estar concentrades i seguretat, després en altres àmbits de la vida, com pot ser els estudis i tot això. Sí. Venir a veure les tres germanes. Porto ballant des dels 3 anys i al Jujol porto 7 anys. Al principi és com una responsabilitat molt gran i estàs nerviosa, però mentre més anys portes ballant t'acostumes i coneixes a gent i està molt bé. Aquest concurs és un gran avantatge per tots aquells que estimen la dansa, no només que s'hi volen dedicar. És una manera de fer difusió i de fer-la arribar al públic, a les famílies, a les escoles inclús, i que tingui un impacte i una incidència a nivell social genèric, no només a nivell professional, que ja em sembla força important. Des de Sant Joan d'Espí, Viu la dansa! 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 Viu la dansa i estima la dansa. Viu la dansa! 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 Viu la dansa!